si el partit creu convenient, si el president aragonès creu que, o els consellers nomenats creuen que puc tenir un paper en algun espai, doncs en parlarem i valorarem, perquè jo em vaig presentar en unes eleccions com a cap de llista d'un partit en una ciutat que és Terrassa, i la meva responsabilitat i el meu objectiu és complir les meves obligacions en aquesta ciutat.